Molt bona nit, això és l'anàlisi d'Info Televisió, aquest espai que fem cada dia de dilluns a dijous i on, amb l'ajuda de companys periodistes intentem analitzar, aprofundir en l'actualitat del País Valencià i de la resta del món. Una actualitat, el País Valencià, que si els hem de ser sincers no és que ens hagi donat moltes excuses per tirar d'ella. Així que avui començarem amb el nostre company habitual, Sequi Castellano. Molt bona nit, Sequi. Bona nit, com estàs? Molt bé. Amb el nostre company habitual, Sequi Castellano, director de l'edició valenciana del diari El Punt. Doncs començarem amb una qüestió, diguem-ne, que ens ha cridat l'atenció per altres circumstàncies, com és la visita de Gaddafi, del màxim líder de Líbia, a l'estat espanyol. Per als que tenim ja una certa edat, uns més que altres, però bé, o almenys recordàvem que fa 20 anys, una cosa així, no? Una vintena d'anys, Gaddafi era com Saddam Hussein va convertir-se en un altre moment, o com el líder de Corea del Sud en un altre moment, o com Fidel Castro per a determinada gent, o per a determinades ideologies, es va convertir en un dimoni, pràcticament, no? Podem recordar aquells bombardejos sobre Trípoli de l'aviació nord-americana, podem recordar aquell atemptat pel qual va ser condemnat l'estat libi d'un avió a Escòcia, on van morir més de 300 persones, i pràcticament Gaddafi era un apestat. Potser ens cal això, una miqueta de memòria històrica. I ara resulta que ha vingut a Espanya, que ha sopat amb Aznar, ha estat amb el rei, ha estat amb Zapatero, ha estat amb tot el món, ha sigut rebut sense cap tipus de problema, pràcticament sense cap protesta. Com és això? Com un terrorista es converteix en una persona que pot accedir a qualsevol lloc, no? Pues per a contestar-li a aquest ítem me ve a la ment una cançó. Diners són bé, diners fan mal, diners fan l'home infernal, del nostre Raimon. Una cançó on o de Paco Ibáñez. Poderoso caballero. Qualsevol de les dues. I és memòria històrica també, no? I és que efectivament, quan per davant es posen centenars de milers de milions, la gent canvia moltíssim. I les percepcions del que en un dia fos membre de l'aliança del mal no fa molt encara, eh? I això està fins i tot marcat per la política del president Yankee, el president George W. Bush, ho trastoca tot. A mi quan veia les imatges aquest migdia de l'arribada de Gaddafi, i escoltava les 21 canonades, 21 salva, clar, m'ha vingut a la ment un acudit fàcil, i no atinaran ninguna, era un acudit fàcil, no? Però efectivament, quin trellat té a les alçades del segle en què estem rebre cap senyor a base de canonades? Quin trellat té això, no? Només té un trellat d'aquells senyors que són efectivament, doncs, molt xovinistes i molt orgullosos de si mateix i de molta cerimònia, qui obliga, perquè a mi em fa la sensació de que com que jo vaig a invertir vaig a obligar el meu protocol. Un protocol que obliga als Jardins del Prado a donar cabuda a una jaima que és on sembla que habitualment té costum de rebre aquest magnatari o aquest mandatari que ens ha visitat. És curiosíssim, i és curiosíssim com no ha tingut cap, ninguna persona, ningú polític de l'estat espanyol ha tingut suficient valor com per a dir això no toca, i si toca, no toca amb aquesta cerimònia que ens volen imposar. Una cerimònia que imposa no sols això, sinó la presència d'amazones verges estrictament entrenades per a, davant de qualsevol circumstància, carregar-se, és a dir, matar a qualsevol persona.
recorde, no fa moltes setmanes, que hi havia altres amazones, i no sé si verges o no, en un altre estat on dien que no portaven armes. Vinc a dir això perquè aquestes amazones verges, vestides a més amb vestimenta de camuflatge d'un país que no és el nostre i d'una vestimenta militar que no és la nostra, portaran armes, i tant que portaran armes. I això no sé si toca, no sé si toca. I no sé exactament a què ha vingut aquest senyor. Diuen que invertir molts milers de milions d'euros en remodelar el seu país, en la necessitat que té aquell estat de canviar les infraestructures, des de la més mínima infraestructura de carrers fins a la més gran infraestructura de renovació d'indústria. I jo no sé si també contribuirem el nostre estat a la renovació de la indústria armamentística d'aquell país. No seria d'estranyar, acostumats com ens tenen en aquest estat espanyol, a per una banda dir som els més solidaris, som els més humanistes, posem un X% a organitzacions governamentals, al mateix temps que amb l'altra mà estem venent armes. Armes que maten. Armes que maten a països que estan necessitats no d'armes, sinó estan necessitats de cultura, estan necessitats de treball, estan necessitats d'infraestructura, estan necessitats d'atenció. Això és el que jo pense d'aquesta visita.